Jordi, hauries de posar per escrit totes aquestes històries que m'expliques. Jo? No, no, quina vergonya. Vergonya? De què tens vergonya? Les meves històries només t'agraden a tu, són bestieses. Apunta't, per què no t'apuntes en el taller d'escriptura Recreat i se te passaran totes aquestes pors? Recreat? Què és això? Màgia? És un taller d'escriptura amb un amb bon ambient i que te sentiràs com a casa. Recordaràs com feia en tu mateixa. Home, doncs llavors sí que és màgia.